Hola, bona tarda. Benvinguts i benvingudes en aquesta jornada. Ha estat un plaer per nosaltres veure el gran interès que ha despertat aquesta jornada titulada Alimentació escolar sostenible, reptes globals, solucions locals, perquè és un tema especialment important per Fundesplai i ho hem vist reflectit en què hi ha hagut més de 250 inscripcions. Aquesta jornada és part del cicle de conferències Parem taula pel clima, el que en anglès s'ha titulat Climate Action to the Table, i és un projecte que és part de la Iniciativa Europea pel Clima, que és un instrument de finançament del Ministeri Alemany d'Afers Econòmics i d'Acció Climàtica. Nosaltres impulsem aquest projecte a Catalunya, però també es du a terme a Eslovènia i a Grècia en col·laboració amb dos altres socis del projecte, que són Humanotera i 50-50. I el que volem, l'objectiu que tenim amb aquest projecte és aconseguir que les persones, especialment els infants, les persones joves i tots els agents del món educatiu, coneguin la importància de l'alimentació sostenible i es comprometin a adoptar hàbits alimentaris més sostenibles i més saludables. Per acabar, us vull explicar dues cosetes. Una és que aquesta conferència té intervencions en anglès i intervencions en català. Llavors, tenim un sistema d'interpretació simultània que podeu activar clicant a un link que hi ha a sota de la pantalla, que es diu Interpretació, i aquí podeu escollir si seguir la conferència amb l'àudio en català o en l'àudio en anglès. I el segon apunt és un requisit molt important d'aquest projecte, és que els assistents a les conferències facin una valoració de què els hi ha semblat. I és per això que us demano que estigueu atents a un enllaç i atentes a un enllaç que enviarem pel xat, que envia un formulari de valoració. I de vegades sé que a l'acabar la conferència fa una mica de mandra d'omplir aquestes coses, però us ho agrairem molt si l'ompliu. I ara passo la paraula al Carles Xifra, que és el director d'Innovació i de Continguts de Fundesplai. Molt bona tarda. Molt contents de poder acollir aquesta jornada al voltant de l'alimentació escolar sostenible, que explora o que vol explorar tendències globals i alhora respostes locals. Per Fundesplai, l'alimentació sostenible ens aporta una idea central molt potent que volem desenvolupar en tota la seva magnitud. I aquesta idea és que la salut de les persones i la salut del planeta ja són una sola cosa, que no es poden separar, i que precisament l'alimentació és l'element més representatiu d'aquesta unió. Fundesplai estem presents a més de 300 escoles en l'espai educatiu de migdia. Nosaltres no anomenem menjador escolar, sinó que amb aquesta voluntat de comprendre el menjador escolar com un espai educatiu global, integral, l'anomenem espai educatiu del temps del migdia, perquè realment és un espai on es treballen els hàbits alimentaris saludables i sostenibles i fent-ho des de la participació, l'autonomia i l'empoderament dels infants. Per nosaltres té un valor educatiu impressionant aquest espai i, per tant, cal posar-li tots els esforços que calen per ajudar a transformar les opcions alimentàries individuals de cada infant, que a la vegada ajuden a transformar un sistema alimentari insostenible, injust i socialment en situacions molt complexes que hem de canviar urgentment. En aquest sentit, estem a 300 escoles distribuint 35.000 àpats diaris, que és una xifra molt rellevant, i ho fem amb aquesta voluntat educativa. Per això hem desenvolupat també enguany una proposta educativa integral d'educació en valors que porta el nom Menjar canvia el món. I aquesta proposta educativa que trobareu a la web, que ara us posarem en el xat també, és una proposta educativa en obert, gratuïta,
que qualsevol educador i educadora pot utilitzar i que presenta un conjunt d'activitats pels infants i pels joves i per les seves famílies també, que ajuden a comprendre aquesta relació entre les persones i la natura i com a través de l'alimentació podem ajudar a millorar la nostra salut i la salut del planeta, precisament. I contribuint i complementant aquest gran programa educatiu, Fundesplai hem impulsat una gran exposició, gran vol dir gran, més de 1.500 metres quadrats, al voltant de l'alimentació saludable i sostenible. Aquesta exposició porta el nom de Menja, Actua i Impacta i està ubicada al barri de Sant Cosme, del municipi del Prat de Llobregat, i per tant estigueu convidats i convidades a assistir-hi. I acompanyant aquesta proposta educativa intentem ser el màxim coherents possibles i estem intentant transformar aquests menjadors amb els principis de la sostenibilitat i la salut de les persones. En aquest sentit, hem aconseguit reduir un 42,5% les emissions de gasos d'efecte hivernacle de cada un dels àpats. És una xifra molt important i això hem aconseguit optimitzant el transport, augmentant la quantitat de productes de proximitat i temporada i especialment reduint la quantitat de proteïna d'origen animal dels àpats dels infants. Per tant, avui és un moment important per nosaltres perquè volem conèixer i explorar aquestes tendències globals. En aquesta primera part tindrem el Donald Bundy, que em sembla que es connecta des d'Anglaterra. Tindrem la Geraldine Gilbert, que em sembla que ens parlarà dels Estats Units, i la Cristina Rocha, que em sembla que es connecta des de Canadà, però ens explicarà experiències de Brasil. Per tant, en aquesta primera part tindrem una varietat d'experiències i iniciatives d'arreu del món molt interessants. Així que, sense més, us presento i us deixo amb els 10 minuts del Donald Bundy, és professor de la London School of Hygiene and Tropical Medicine i és director del Consorci Global per a la Investigació en Nutrició i Salut Escolar. Ha treballat durant més de 30 anys en programes de salut i nutrició escolar i és autor del llibre Reimaginant l'alimentació escolar, Rethinking School Feeding. Donald, benvingut. Let me start by saying a big thank you. Vull començar donant les gràcies a Carles, Marina, a tot l'equip que ha organitzat aquesta trobada on volem parlar dels aprenentatges de la pandèmia i què ha canviat en el moviment global sobre l'alimentació escolar. Següent diapositiva. Així que vull parlar sobre el nostre consorci de recerca, que espero que tothom participi en les nostres activitats, tothom que és aquí present s'adhereixi a les nostres activitats. Següent diapositiva, sisplau. Al gener de 2020, el Programa d'Alimentació Mundial va informar que 300 milions de nens s'alimentaven a les escoles. Rebien els seus menús a les escoles. Això era una dada de gener de 2020, però a l'abril, després de l'arribada de la pandèmia, les escoles van tancar i en 2 o 3 mesos vam veure com 370 milions de nens ja no tenien accés als menús escolars. I molts recordareu com ha costat molt reconstruir aquests programes
i que només s'ha arribat a la meitat de nens dels que s'alimentaven a principis de 2020. I la reacció a aquesta situació va ser contundent. I vull compartir declaracions de 3 als representants del Ministeri de Finlàndia, per exemple, que tenen un programa d'alimentació escolar universal. També tenim unes declaracions del president francès Macron i del president de Ruanda, Paul Kagame. Tots van compartir el mateix missatge, que quan van veure que tancar les escoles va deixar en evidència la importància de l'escola, no només per l'escola, sinó també com a centres comunitaris on els estudiants, els nens, tenien accés no només a l'educació, sinó també a l'alimentació. I va quedar clara la necessitat de recuperar aquests programes. Següent diapositiva, sisplau. Al setembre de l'any passat, de 2021, les Nacions Unides, la cimera de les Nacions Unides va crear una coalició per recuperar aquests programes amb 3 objectius. En primer lloc, recuperar els programes per arribar a la situació existent a 2020 abans d'arribar a 2023. En segon lloc, es va veure que hi havia 73 milions de nens als que no s'arribava al 2020. Els nens més vulnerables havien quedat apartats d'aquests programes i es volia arribar a aquests nens també. I en tercer lloc, l'objectiu era millorar la qualitat dels programes alimentaris escolars abans de 2030. Següent diapositiva. Aquí veiem els 66 països que van signar la declaració de compromís amb la coalició de menús escolars. Aquí hi trobem països rics i també en desenvolupament. I aquí en la següent diapositiva veiem com en les agències de Nacions Unides, aquí veiem una carta de 5 caps de 5 organitzacions de les Nacions Unides, com la FAO, la UNESCO, la UNICEF, el programa Aliments i la FAO. Doncs aquestes 5 organitzacions van demanar la creació d'un consorci de recerca sobre l'alimentació escolar. I aquest és el consorci que jo represento i al que us convido a adherir-vos. Aquí tenim un exemple de les organitzacions que s'han adherit a aquesta coalició. Següent diapositiva. A l'hora de crear aquesta coalició de recerca, es va decidir crear o impulsar diferents iniciatives. D'una banda, el Consorci de Recerca, però també es va crear un grup de treball financer dirigit per la Comissió Global d'Educació. També es va crear una comissió de bones pràctiques liderada per Alemanya i una iniciativa de recopilació de dades. Pel que fa a la iniciativa global de creació del consorci, doncs aquesta iniciativa vol donar suport als 66 països que s'han adherit al consorci. És un consorci d'alt nivell i hi participen institucions acadèmiques, socis institucionals com Fundesplai
La idea és ser independent i que siguin els grups independents qui liderin aquesta iniciativa i no les Nacions Unides, i també es vol impulsar el diàleg sobre qüestions polítiques amb els governs. I els objectius són, d'una banda, generar evidència i impulsar les inversions i, en segon lloc, donar als responsables polítics dels països de la coalició orientació i directrius sobre la nutrició i salut escolar. Aquí veiem l'estructura del consorci. D'una banda tenim la coalició, els 66 països que participen en aquesta coalició, i després tenim 5 comunitats de pràctiques en presència a tot el món, i es posen en contacte amb xarxes que ja treballen en aquesta matèria i estudien programes d'impacte, anàlisis de programes, bons exemples de bones pràctiques i també noves maneres de mesurar els resultats nutricionals dels menús escolars. I una cosa que m'agradaria destacar és que aquesta coalició i els àpats escolars, els menús escolars, doncs són importants perquè normalment ens fixem sobretot en els primers 1.000 dies dels nens, però també són molt importants els 8.000 primers dies, és a dir, des dels 2 anys als 20 anys, perquè és llavors quan els programes escolars poden tenir un gran impacte en el desenvolupament de les persones i del capital humà, que depèn d'això precisament. Aquí veiem l'exemple que volia compartir d'alguns resultats inicials de les comunitats de pràctica per la recollida de dades i paràmetres. Aquí veiem la rendibilitat d'aquest tipus de programes i s'ha vist que el retorn a la inversió és de $9 per cada dòlar investit. Per què? Perquè les inversions el retorn prové de diferents sectors. Aquí he esmentat 4, però també aquesta aposta també beneficia la nutrició, també l'educació, i aquest retorn sobre l'educació ofereix protecció social i el programa també afecta a l'agricultura. Tot això conflueix en aquests programes. Vull finalitzar explicant cap a on avança aquest programa i us convido a adherir-vos a aquesta iniciativa i a formar part d'algunes d'aquestes comunitats de pràctica. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Donald. Ara passaríem la paraula a la Geraldine Gilbert. Ella és consultora i investigadora en Forum for the Future, una entitat internacional sense ànim de lucre que analitza tots els desafiaments, tots els reptes vinculats amb el futur i especialment amb temes vinculats al que és el consum de proteïna animal, proteïna vegetal. Geraldine, tens els teus 10 minuts. Gràcies. Thank you. Hi, everybody. Thank you for inviting me. Moltes gràcies per haver-me convidat a participar. Actualment estic al Regne Unit, però parlaré una mica de la feina que hem fet als Estats Units, així que compartiré la meva presentació. Parlaré una miqueta sobre la nostra feina relacionada amb el futur de la proteïna. La nostra organització és una organització sense ànim de lucre que té 5 anys de vida, una organització internacional,
i intentem treballar per accelerar cap a un futur més sostenible i més just. Treballem en diferents àrees, no només en l'àrea alimentària, també treballem en l'àrea del canvi climàtic, també treballem amb les diferents tècniques per imaginar el futur que volem i veure de quina manera el podem aconseguir. Una mica sobre mi. Jo he treballat en aquest fòrum pel futur durant 15 anys. També faig molt de desenvolupament sostenible amb moltes empreses i diferents organitzacions i també col·laboro amb diferents projectes i sóc una de les persones fundadores d'una organització benèfica per l'alimentació escolar, per explorar també l'alimentació o el menjar en tots els sentits. I després també formo part de Growing Communities, que és una organització que treballa a l'est i al nord de Londres, que és un sistema alternatiu que inclou uns programes d'alimentació vegetal, programes de formació, programes de proximitat amb els pagesos per poder aproximar aquests aliments saludables a la població. Per què és important el menjar? Ja ho hem dit avui, però la qüestió és que només tenim una casa i hem d'aconseguir que hi hagi alimentació per tothom. Però els nostres sistemes d'alimentació o d'aprovisionament d'aliments actualment estan greument amenaçats. L'alimentació és responsable de bona part de l'emissió de gasos d'efecte hivernacle i no podem combatre el canvi climàtic sense canviar el nostre model agrícola, perquè la població segueix creixent, hem de seguir plantant per poder obtenir aliments i hem d'intentar aturar el canvi climàtic. Per tant, hem d'intentar combatre aquest repte i podríem dir que hi ha moltes persones al món que no mengen tan bé com haurien de menjar i que pateixen d'algun tipus de malnutrició, obesitat, gana o altres afectacions. Per tant, tenim un gran repte per davant. El nostre Fòrum pel Futur, Forum for the Future, ha estat treballant sobre la proteïna des de fa molts anys. La proteïna és un dels elements essencials de la dieta i la producció de la proteïna també té un impacte significatiu sobre el clima. És un problema sistèmic que comporta diferents reptes, que té en compte diferents actors i no hi ha una solució única, sinó que ha de ser una solució transversal. Per tant, el repte de la proteïna. Nosaltres vam començar a treballar pensant en com modificar aquest sistema d'obtenció de proteïnes i vam parlar, per exemple, de les dietes veganes enfront de les dietes de consum de proteïna animal i vam voler veure com funcionava tot aquest sistema per comprendre quines eren les fonts de proteïna, quines serien les fonts de proteïna de cara al futur, si estan interconnectades, quines són les oportunitats de millora i de progrés i també d'identificar aquelles àrees on una acció col·laborativa podria tenir un impacte més gran. Vam aconseguir identificar algunes àrees de col·laboració i una d'elles era aquesta necessitat de reequilibrar. És a dir, veure quines eren les formes de proteïna que s'estaven consumint o quines eren les que formaven part de les dietes de les persones i vam veure que era principalment proteïna animal i productes làctics. I vam intentar reequilibrar reduint l'ingesta de productes de font animal i incloent-hi més proteïna vegetal. Una de les accions que vam fer va ser una sèrie de projectes pilot als Estats Units per poder veure de quina manera es podia millorar el subministrament o la demanda d'àpats més basats en els productes vegetals a les escoles dels Estats Units. Vam fer aquest projecte pilot amb una sèrie d'empreses i de fundacions i vam intentar buscar aquest enfocament sistèmic per intentar abordar els problemes sistèmics de les dietes escolars. Els nostres objectius eren millorar el
els productes que teníem a l'abast i millorar l'obtenció de productes de proteïna vegetal. I després assegurar que també eren productes o aliments que els nens escollien del menú escolar. Com dèiem abans, els menús escolars són molt importants perquè alimenten a molts nens i nenes a tots els Estats Units, a diferents comunitats de tot tipus, i el que volíem era d'alguna manera tenir una influència, una incidència sobre els futurs consumidors, sobre els futurs ciutadans i ciutadanes, per canviar la seva percepció sobre els aliments d'origen vegetal, perquè fossin més acceptables per ells. També volíem empoderar aquest alumnat perquè fossin influencers o persones influents de cara al futur. Vam fer diferents projectes en tot el país, vam servir molts milions de menús durant tot l'any i vam treballar també amb productors locals. La idea era fer servir, per exemple, productes de mercat que fossin d'origen vegetal, que fossin saludables, i després també volíem iniciar una campanya al voltant d'aquest canvi d'enfocament. Com hem sentit, les escoles van tancar per la Covid, però també vam tornar a engegar el programa. Teníem dues vies. Per un lloc, la demanda. Volíem assegurar que hi havia més productes millors a disposició. I en aquest sentit volíem que la indústria innovés productes per nosaltres. I després treballàvem també en la part de la demanda i volíem treballar perquè els nens i nenes volguessin triar aquest tipus de productes del seu menú escolar. Un exemple. Aquí hi havia aquesta caixa d'eines per als nens i les nenes, pels estudiants, per treballar amb els joves i les joves per crear materials que els cridessin atenció. I aquí hi havia una agenda de diferents tallers, hi havia pòsters, cartells, també amb missatges i diferents maneres d'involucrar i engrescar aquests joves en aquest procés. Les escoles amb les quals vam treballar eren molt diferents. Algunes, l'única cosa que feien era reescalfar menjar que ja estava cuinat. Altres escoles tenien cuines i cuiners que cuinaven tot de zero. Per tant, necessitàvem buscar un ventall de productes que pogués servir les necessitats d'aquests tipus diferents d'escoles. Què vam aprendre? Doncs moltes coses. En primer lloc, el desenvolupament dels productes ha de ser adaptable i ha de respondre a les necessitats. I això tenia a veure amb entendre els diferents tipus d'escoles i veure que hi havia escoles que només reescalfaven el menjar i altres que cuinaven amb ingredients de zero, diguéssim. Vam veure que els aliments o que el mercat de l'alimentació escolar als Estats Units hi havia tenien productes no gaire saludables i volíem contribuir a aportar-hi productes millors. Es tracta d'incloure tots aquests productes en el menú i fer que la gent els vulgui escollir. Aquests esforços que es fan han de tenir un objectiu, han de tenir en compte la qualitat. Vam treballar amb diferents districtes escolars, vam treballar amb comunitats de diferents tipus, amb diferents nivells d'ingressos, diferents tipus de nens i nenes. I l'important en tot això era incloure els usuaris o els destinataris finals d'aquests programes en totes les decisions. Vam intentar reunir les escoles, els nens i nenes, la indústria alimentària, però també les comunitats locals, els pares i mares, el professorat, etc. I això és perquè no volem canviar només l'actitud dels nens i nenes al menjador, sinó que volem canviar l'actitud de totes aquelles persones que els envolten. És important tenir la capacitat d'innovar amb alimentació assequible per a escoles que tenen pressupostos més ajustats, però que també sigui assequible per als nens i nenes i les seves famílies. Un dels objectius que teníem era el de crear una generació de consumidors i consumidores
que vulguin consumir aquest tipus d'àpats saludables fora de l'escola i que siguin àpats que siguin assequibles per a les famílies. I això s'ha de veure com un repte i no pas com una cosa que desincentivi el consum d'aquest tipus de productes. Vam intentar construir una narrativa per parlar de l'alimentació, fugint una mica també de la subsidització. Hem de veure com es comunica el valor d'aquests àpats per poder tenir més influència en la seva percepció. Què més es pot fer? Bé, doncs hem de seguir treballant en aquest àmbit, hem de seguir accelerant aquest canvi perquè encara no hem acabat. S'ha de col·laborar per canviar aquestes dietes. És important incloure i engrescar les diferents perspectives per poder canviar la dieta dels nens i nenes i això requereix tenir nous enfocaments. S'ha de tenir en compte també les empreses de càtering, les empreses de les cafeteries i dels menjadors de les escoles i s'ha de veure quins són els productes que encaixen en cada tipus d'escola. Les escoles i el sector alimentari estan tots demanant el mateix i els hem d'oferir les oportunitats per fer-ho realitat. Necessitem noves històries per poder incloure els nostres hàbits com a consumidors i com a persones que s'alimenten amb aquests tipus de productes. Hem de veure com descrivim aquests menús a les escoles perquè ens entenguin els infants i els seus pares i mares i hem de pensar també com s'entén aquest canvi de paradigma pel que fa a l'alimentació perquè sigui atractiu. Cal invertir en innovació per poder satisfer totes aquestes necessitats, perquè no s'ha d'assumir que hi ha un usuari final mitjà, sinó que n'hi ha de tots tipus. I s'han d'explorar totes les oportunitats que ens ofereix els aliments de procedència vegetal. És important també recordar que això és una oportunitat i que hi ha una necessitat de donar poder, d'empoderar les persones joves perquè puguin tenir o incidir en el futur. És important tenir històries al voltant d'aquests nous menús perquè en parlaran amb els seus amics i amigues, en parlaran amb les seves famílies i podran contribuir a crear aquesta cultura alimentària. També és essencial poder experimentar. Això és molt difícil, són noves maneres de treballar, són noves maneres de parlar sobre alimentació, són nous enfocaments i, per tant, hem de poder experimentar i poder provar coses i després compartir les lliçons que n'hem après. Aquest era el projecte pilot d'alimentació escolar, però m'agradaria parlar d'altres projectes que també hi estan connectats. Tant als Estats Units com a Europa vam estar intentant buscar un enfocament, una aproximació diferent. Si volem tenir una alimentació basada en productes vegetals que siguin bones i que siguin atractives i que estiguin a disposició no només als menjadors escolars, sinó als restaurants i als bars, doncs els xefs han de saber com cuinar aquests plats. I cal dir que en la formació culinària no es proporcionen aquest tipus de destreses a les persones que s'estan formant per ser xefs. I vam veure que dins d'aquests sistemes habituals de formació culinària també calia incloure aquesta perspectiva de coure plats que fossin nutritius i que fossin atractius. Vam parlar amb la Universitat de l'Oest de Londres, de la University of West London, i van redissenyar un programa o un curs sencer que parlés d'alimentació sostenible. També vam crear una sèrie de mòduls per utilitzar en les classes de formació per cuiners i cuineres i xefs i d'alguna manera volíem intentar modificar aquesta manera generalitzada d'ensenyar a cuinar. Un exemple final, o l'últim exemple, vam
fer una sèrie d'accions de col·laboració amb una sèrie de socis, entre els quals hi havia empreses del sector alimentari, escoles, etc., per utilitzar productes de procedència vegetal. Hi ha, per exemple, hamburgueses vegetals, hi ha substituts pel peix, per la llet, però moltes d'aquestes coses no són ni sanes ni nutritives i no estan especialment tampoc dirigides per tothom. Per tant, el que volíem era veure de quina manera podíem capturar tota aquesta energia per poder aprofitar aquest moment per poder abordar allò que necessitem, que és aliments basats de procedència vegetal que siguin nutritius i que siguin saludables i assequibles per tothom. Per tant, en aquest sentit, se'ns van acudir una sèrie de coses que tenien a veure amb què podria funcionar quant a la innovació en productes de procedència vegetal. I finalment, per resumir, sí, doncs el cert és que hi ha ara mateix l'alimentació vegetal o l'alimentació vegana o les alternatives a la carn generen molta expectativa o generen molt d'interès. Però em sembla o em fa la sensació que no va a l'arrel d'allò que necessitem. I em sembla que és important que no oblidem que hi ha una sèrie de coses que hauríem de poder aconseguir una alimentació que tenen a veure amb la sostenibilitat i que tenen a veure amb la salut. I hem de poder estar a l'alçada de totes dues. Per això parlem del concepte d'alimentació sostenible per recordar i per no oblidar que hem de tenir en compte aquestes dues coses, que no hem de caure en les conseqüències negatives de bones intencions, sinó que hem de treballar en coses noves, en innovar, per poder satisfer aquestes dues coses. Per tant, necessitem una producció alimentària sostenible i també un consum sa i saludable d'aquests aliments. Hem de recordar que necessitem aquestes dues coses i per això parlem d'alimentació sostenible per no oblidar-ne cap de les dues. Al principi ja ho he esmentat, però si no pensem en el futur de l'alimentació, és molt difícil que podem contribuir a la resta d'objectius de desenvolupament sostenible, perquè l'alimentació i l'agricultura estan molt vinculats, hem de poder satisfer les necessitats de tothom i aquesta és una oportunitat excel·lent per crear un tipus d'alimentació sostenible i que sigui nutritiva per tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Geraldine. Realment crec que compartim molt dels objectius i estem treballant amb la mateixa direcció des de molts llocs. Ara passem la veu a la Cecília Rocha, que ens compartirà la seva recerca sobre l'alimentació escolar al Brasil. Ella és professora i exdirectora de l'Escola de Nutrició de Ryerson University, a Canadà, i va ser directora del projecte Enfortiment de la Seguretat Alimentària al Brasil des del 2004 al 2010. Bona tarda, Cecília. Hello, everyone. I hope everybody can hear me. Hola a todos y a todas, espero que se senti bé. Moltes gràcies a l'organització per convidar-me a aquesta trobada. Sí, la diapositiva, segona diapositiva, sisplau. Moltes gràcies. Aquesta és una trobada molt interessant i estem tractant un tema de gran importància. Ahir mateix vam canviar el nom de la meva universitat i ara ens diem The Toronto Metropolitan University. No he pogut canviar o enviar la informació a l'organització i ara ja no som la Ryerson University, només perquè ho sapigueu, que ara ens diem d'aquesta altra manera. I també volia dir que treballo al Centre d'Estudis de Seguretat Alimentària i aquí tenim un projecte que es diu The Betinya Project,
on es comparteix informació sobre el tema entre investigadors del Brasil i del Canadà. Moltes gràcies per convidar-me a parlar sobre el programa de menús escolars al Brasil. Per mi és un repte presentar tot això en 10 minuts, així que he intentat preparar unes diapositives molt breus per traslladar els temes fonamentals. En primer lloc, vull respondre un parell de preguntes que se'm van plantejar des de l'organització. 1. Com minimitzar l'impacte dels menús escolars sobre el medi ambient? I la resposta breu a aquesta pregunta és centrar l'atenció en l'alimentació local. Aquesta seria la resposta breu, és a dir, oferir menús escolars basats en l'alimentació local. I, en segon lloc, com es pot contribuir a un sistema alimentari més just i sostenible? Doncs reconeixent la importància de l'alimentació com a bé públic, com a un bé públic que té a veure, és a dir, que la justícia de l'alimentació té a veure amb aquest caràcter. I és important institucionalitzar això. Tothom a la societat és responsable, però la institucionalització ha de respondre a la intervenció dels governs locals, nacionals, és a dir, és una qüestió política. I aquestes serien les respostes breus a les preguntes. Ara vull compartir algunes dades sobre el nostre programa al Brasil. Té molts anys, es va crear el 1955 i ha canviat des que jo era que anava a l'escola i crec que ha canviat a millor. I el 2009 es va reformar profundament. És un programa universal que ofereix més de 42 milions de menús o ofereix menjar a més de 42 milions d'alumnes de les escoles públiques. Té financiació federal en col·laboració amb els governs municipals i estatals que comparteixen les despeses d'implementació i aplicació d'aquest programa. Hi ha també financiació específica per a algunes zones que tenen més necessitats, per exemple, en el cas de les escoles indígenes o afrodescendents, i reben més diners. I una cosa molt important d'aquest canvi que va tenir lloc el 2009, quan es va canviar la llei, és que ara s'exigeix que un mínim del 30% dels fons federals es destinin a comprar productes de granges familiars. I això és... tenim un programa molt gran perquè arriba a 42 milions d'estudiants. Llavors, té un focus local molt important, considera l'alimentació local com un pilar important i també es dona suport a la producció local dels aliments, ja que el 30% ha de tenir origen en les granges familiars. Aquest canvi legal va ser molt important. I tinc aquí un link a un vídeo breu de YouTube sobre aquest programa
Està traduït al anglès si li voleu fer una ullada. És un programa on s'expliquen els detalls un vídeo on s'expliquen els detalls d'aquest programa. En el 2020 es va introduir una esmena a la llei per mantenir la coherència amb les orientacions alimentàries del Brasil que s'havien publicat el 2014. Llavors, es va fer un canvi radical de les orientacions alimentàries del país per centrar-se en el menjar i la importància dels productes naturals o mínimament processats per garantir el contingut nutritiu i la salut de la població. És a dir, que la població s'alimentés de productes no ultraprocessats. I llavors es va aprovar la legislació sobre el programa alimentari escolar i es va limitar al 20% als fons que es podien destinar als productes processats o ultraprocessats. Això va suposar un incentiu de l'alimentació local a nivell escolar. Ja he parlat de la institucionalització d'aquest programa i aquí tenim un esquema d'aquesta institucionalització. Veiem com existeix el dret a l'alimentació, reconegut a la Constitució del Brasil. Es va incloure aquest dret a 2010 i en taronja veiem la participació de la societat civil en aquesta formulació de programes o la gestió d'aquest dret fins al nivell local. Així que tenim la participació de la societat civil als governs locals per aplicar aquests programes a nivell municipal. I també es compta amb la participació de la societat civil en el seguiment del compliment d'aquests programes a nivell local. Això em referia quan parlava de la institucionalització, que tenim les lleis, la legislació i tot un seguit de règims o àmbits d'intervenció política i governança. No vull extendre'm perquè ja anem malament de temps, però sí que volia mostrar algunes fotografies del programa. Totes les escoles al Brasil han de tenir un menjador, han de preparar localment el menjar i amb la idea d'empoderar els estudiants, els menjadors són self-service, estil self-service, i així els estudiants aprenen a no malbaratar el menjar. Normalment es menja arròs, faves, una mica de carn, els menjars típics del Brasil. I això està disponible a totes les escoles, des de l'escola Bressol. Aquí veiem una foto de Belo Horizonte de 2015 i ho deixo aquí. Moltes gràcies. Si teniu qualsevol pregunta, ara o més tard, em podeu escriure aquest e-mail. Estaré encantada de respondre a les vostres preguntes. Moltes gràcies.
Molt bé. Moltes gràcies a tots vosaltres, les intervencions superinteressants i també moltes gràcies per ajustar-vos i fer l'esforç d'explicar aquestes grans recerques, aquestes grans tendències en tan poc temps. Hem rebut algunes qüestions, algunes preguntes que ara m'agradaria traslladar-vos, també demanar-vos que sigueu igualment de breus i de concisos a les respostes. Hi ha una pregunta pel Donald, molt senzilla i molt directa, que és com adherir-se a aquesta comunitat de pràctiques i de recerca que has explicat, Donald. Super, yes, thank you for the question. Sí, moltes gràcies per la pregunta. A la darrera diapositiva de la meva presentació apareixien les dades i si accediu a la pàgina web també hi surten tots els detalls per posar-vos en contacte amb nosaltres i estarem encantats que us poseu en contacte i tenim un grup que s'ocupa de fer seguiment d'aquestes qüestions. Així que, sisplau, poseu-vos en contacte amb nosaltres. Molt bé, ara veiem la imatge. Una pregunta per la Geraldine, que feia qüestió a si podia aprofundir una mica amb la seva posició i la seva opinió sobre el rol de la carn vegetal i altres productes processats en base vegetal, en base a les plantes. És a dir, si estem a favor, no hi estem a favor, a nivell pedagògic i a nivell nutricional i a nivell de sostenibilitat. Is this about plant-based meat substitutes? Yeah, like parleu dels substitutius dels fake meats, no? Dels fake burgers. És difícil respondre ràpidament, però crec que s'ha de contextualitzar cada producte, tots els productes. Malauradament, doncs, es parla de la substitució de productes i és molt intel·ligent tecnològicament, però no necessàriament més nutritiu que les hamburgueses normals, no? Substituir-les amb aquestes altres hamburgueses. Això que pot ser un problema. I si passem de menjar hamburgueses de vedella a d'altres vegetals que no són saludables, doncs només hem avançat una mica. I el potencial d'aquests productes és que si s'intenta reduir de manera ràpida l'impacte canviant els comportaments molt poc, doncs si volem tenir un gran impacte ràpid i substituir les hamburgueses de vedella per les vegetals, doncs sí, aquí hi ha un impacte sobre la salut animal, però no necessàriament en altres àmbits. I en el món ideal, i m'imagino que totes les aquí presents hi pensem, idealment hauríem de construir una cultura del menjar des d'una perspectiva sostenible i atractiva per tothom. I crec que moltes de les solucions de mercat massives s'obliden de la importància de la cultura de l'alimentació i no tenen una perspectiva sistèmica per garantir que allò que es considera com una solució és sostenible mediambientalment i també saludable i nutritiu i té bon gust, perquè si no la gent no menjarà aquests altres productes. I això també podem dir quan volem oferir aliments saludables que també han de ser atractius i potser per això la gent
no menja tants productes saludables perquè pensen que potser no són tan atractius, no tenen tan bon gust. I per això és important tenir en compte el públic, a la societat. I les hamburgueses vegetals poden ajudar a contribuir a la reducció del consum de carn, però no són una solució integral. Gràcies, em sembla que queda força clar. Una pregunta per la Cecília, que té a veure amb com es va arribar a gestar aquest acord del 30% de productes procedents de granges familiars i de quina manera l'alumnat, els infants, són conscients d'aquesta procedència i com ho treballen pedagògicament. Yeah, thank you. Sí, moltes gràcies. El 30% dins de la governança que he explicat sobre el sistema escolar a nivell nacional doncs va tenir a veure amb el govern que teníem llavors. Es va crear un Consell de Seguretat Alimentària formada per al govern, la societat civil i el 30% es va fixar després d'un debat a nivell de Consell i allà el 2009 van decidir que era possible que les granges familiars subministressin els productes a les escoles. I des de llavors els ajuntaments han anat incorporant aquest percentatge a les escoles i ha funcionat força bé. Així que en el moment es va pensar que seria possible i es va haver d'adaptar la normativa i pel que fa a la perspectiva pedagògica hi ha tot un programa que treballa aquesta qüestió i hi ha molta formació al respecte. Formació per a la gent que prepara el menjar en totes les escoles públiques. També hi ha formació per a la societat civil que fan seguiment d'aquests programes escolars formats per pares i mares, treballadors, treballadores, professors, pagesos, etc. I hi ha programes de nutrició perquè els alumnes tinguin consciència del que mengen. A la foto hem vist els nens agafant el menjar, en el self-service i aprenen també a no malbaratar el menjar. Però també hi ha altres elements educatius que s'inclouen en aquest programa. I així és com es va decidir aquest 30%. Moltes gràcies, Cecília. Malauradament, malgrat que hi hagi més preguntes, crec que hem de seguir amb la segona part. Per tant, agrair-vos de nou les vostres aportacions i aquesta mirada global, internacional, d'experiències i iniciatives que estan passant arreu del món i que van encaminades en aquest mateix sentit de millorar la salut de les persones i millorar la salut del planeta a través de l'alimentació. Moltes gràcies. I us deixo amb la Susana, que és pedagoga de Fundesplai, per presentar la taula rodona en clau local que també respon a aquesta gran idea central. Gràcies. Moltes gràcies, Carles.
Doncs continuem, com deia, amb la segona part d'aquesta jornada, que ben segur serà igual d'interessant com ho ha estat aquesta primera part. La taula rodona porta per títol Perspectives locals per reptes globals i l'objectiu és apropar-nos als plantejaments i les experiències que s'impulsen des del nostre territori per acompanyar la comunitat de menjadors escolars en la transició cap a sistemes alimentaris més sostenibles. Per parlar d'aquestes qüestions, doncs, tenim el plaer de tenir avui amb nosaltres la Gemma Salvador Castell i la Lidon Martrat Sanfeliu. Moltes gràcies, benvingudes. Passo a presentar-les. La Gemma Salvador Castell és dietista, nutricionista, responsable de programes d'alimentació i promoció de la salut de l'Agència de Salut Pública de Catalunya. És coordinadora, entre d'altres, dels programes de revisió de menús escolars, PREME, de l'acreditació d'establiments de restauració, promotors d'alimentació mediterrània, així com de les publicacions, guies i documents de l'Agència sobre alimentació i promoció de la salut. A més, és membre fundadora de la ONG Nutrició Sense Fronteres. I passem ara a la Lidon Martrat Sanfeliu. Ella és politòloga, màster en direcció pública. Ha treballat en cooperació internacional des de l'any 2000 en l'àmbit de la gestió de projectes i la planificació d'organitzacions. S'ha encarregat de la coordinació operativa de Barcelona, capital mundial de l'alimentació sostenible 2021 i continua treballant en l'àmbit de les polítiques alimentàries urbanes de la ciutat de Barcelona i de l'àrea metropolitana. Com deia, és un plaer comptar avui amb la vostra participació. Recordem breument la dinàmica de la taula, perquè més que una taula és una conversa. Els hem plantejat una pregunta específica a cadascuna d'elles i després dues qüestions més que seran comuns. Disposeu, si això sí que us ho recordo, d'uns 5 o 6 minutets i certament, tal com anem d'ajustats del temps, em sembla que serà complicat poder atendre preguntes, reflexions a les persones que avui ens acompanyen. Bé, Gemma, com sabem, la transformació a dietes saludables per al 2050 requerirà de canvis molt importants. El consum mundial de fruites, de vegetals, nous, llavors, s'haurà de duplicar. I, tal com també hem escoltat a la primera part, el consum d'aliments com la carn vermella i el sucre, especialment, també s'haurà de reduir al 50%. En aquest sentit, quin és el posicionament que teniu a l'Agència de Salut Pública de Catalunya en relació amb la reducció del consum de proteïna animal i l'oferiment de menús vegetarians i vegans a les escoles i també quins reptes o quins desafiaments ens planteja aquesta opció? Gràcies, Susana. Hola, Lidon. Moltes gràcies per convidar-me en aquesta interessantíssima taula. La veritat és que m'ha encantat escoltar els 3 ponents que heu convidat i ens apretes molt a respondre a una pregunta tan llarga en 5 o 6 minuts, però ho intentarem. Com bé has dit en la presentació, soc la responsable del programa que s'encarrega a nivell de Catalunya de la revisió de menús escolars. Portem 15 anys d'evolució amb aquest programa. Hem avaluat més de 8.000 programacions de menús amb tot aquest temps. Us he de dir que, sota la perspectiva que tinc de tota aquesta evolució, les programacions de menús als menjadors escolars han millorat moltíssim en quant a la presència de fruita, per exemple, fresca en les postres, en quant a la presència de producte fresc com a guarnició dels primers plats o fins i tot com a guarnició dels segons o en els primers plats. Però encara teníem d'uns anys cap aquí un repte important pendent i és donar resposta a aquestes advertències que ens van fent les societats científiques a nivell internacional des d'un punt de vista de salut, però també ja els darrers anys des d'un punt de vista d'entorn i de sostenibilitat mediambiental. Però a més, amb la sort que totes dues recomanacions coincideixen en un mateix punt, tant des d'un punt de vista de salut nutricional com des d'un punt de vista mediambiental, el nostre patró alimentari en general és excessiu en el consum de productes d'origen animal i deficitari en el consum de productes d'origen vegetal
frescos i mínimament processats. Actualment, a més, tenim un altre agreujant, que és que hi ha un consum molt elevat, que ja s'ha dit aquí a través de la Cecília o ha comentat, de productes ultraprocessats, d'aliments ultraprocessats. Quasi un 30% de la ingesta energètica d'infants a molts països procedeix d'aliments ultraprocessats. Crec que l'agència té un posicionament clar sobre aquest tema en relació als menús escolars, però en relació a les recomanacions a tota la població a través de la guia de menjadors, guia de l'alimentació saludable a l'etapa escolar. Dir-vos que en els darrers anys, mica en mica, perquè al nostre entorn aquestes recomanacions de moment no han entrat mai per decret ni per obligatorietat i han entrat com a un procés d'explicar, d'anar proposant menús en els que cada cop hi hagués menys carn. Tingueu en compte que sovint als menjadors escolars es trobava carn en el primer i carn en el segon, és a dir, es podia trobar un plat de macarrons amb una bona quantitat de carn picada de primer, carn picada vermella normalment, i després un quarter de pollastre, i això era la mar de normal, o uns canelons de primer i de segon un altre quarter de pollastre o un peix o una truita de patata, fins i tot. Tot això ha anat canviant, però tenim aquest repte en aquests moments, el de reduir la presència de proteïna d'origen animal. I aquest repte el plasmem en aquesta guia. Actualment us puc dir que en els menjadors escolars les recomanacions que fem és d'una presència de peix un cop a la setmana, un cop a la setmana ou, 2 cops a la setmana carn, 2 vegades carn blanca o una blanca i una vermella, i una vegada a la setmana com a mínim llegum en el primer plat i una com a mínim de 1 a 2 llegum en el segon. Per tant, veieu que hi ha un canvi important de l'origen de la proteïna. Estem apretant cada any que passa una mica més els cargols a les empreses que treballen en l'entorn del menjar escolar. I dic apretar els cargols amb tot el sentit, perquè un dels principals problemes que segurament també podrà manifestar l'Idon, és que i també han manifestat, per exemple, la Geraldine, que un dels problemes que tenim és que gran part dels professionals que treballen en l'entorn de la restauració en general, però en concret de la restauració escolar, no tenen recursos, no tenen antecedent, no tenen formació àmplia, ni soltura, ni cultura de treballar amb un bon volum de producte vegetal i amb menys quantitat de producte animal. M'agrada dir-vos que, perquè veieu una mica els canvis que s'han produït en les recomanacions de l'Agència de Salut Pública de Catalunya i que també segueixen amb l'Agència de Salut Pública de Barcelona, perquè treballem molt conjuntament aquest tema, doncs de les recomanacions que es feien en les guies de l'any 2012 a les recomanacions que es fan a la guia actual, hem pogut calcular quina és la reducció d'impacte medioambiental d'aquestes recomanacions i dir-vos que del 2012 al 2020 s'ha produït una reducció del 55% de quilos de CO2, una reducció d'un 40,8% de litres d'aigua i una reducció d'un 48,3% de terra calculada en metres quadrats. I això ho hem fet a través d'un càlcul, a través d'una calculadora que va publicar no fa massa temps l'Agència Catalana de Residus de Catalunya. Una mica perquè ens orientem i això s'ha fet aquest càlcul s'ha fet única i exclusivament en base a calcular l'oferta de proteïna que hi havia en les programacions de menús el 2012 i l'oferta de proteïna que es planteja, oferta i qualitat i origen de proteïna que es planteja en les propostes de menús del 2020. Ara bé, això sobre el paper és així, i torno a la problemàtica concreta. La problemàtica concreta és que és difícil i que serà un procés. Jo crec que hem de donar temps al temps, hem d'apoyar molt en formació, hem d'informar molt bé, també, com deia la ponent, la Geraldine,
crec que hem de canviar el discurs, hem de fer un nou relat, hem d'informar bé a les famílies. No és un tema de reducció de diners en el menjador escolar, és un tema de salut, és un tema de salut individual, col·lectiva i medioambiental. I cal canviar el discurs, cal fer un discurs atractiu en aquest sentit. I nosaltres fa 2 anys, vam elaborar un document a petició del Departament d'Educació sobre la possibilitat de menús vegetarians i vegans en l'entorn del menjador escolar, basat en publicacions de rigor científic, i aquest document el teniu disponible. És un document que garanteix que es pot fer aquesta opció en el menjador escolar, però que cal fer-la ben feta i cal tenir professionals ben formats que puguin donar alternatives a aquests menús vegetarians. Jo crec que potser ja m'he allargat massa, Susana. No passa res, és comprensible. Com tu dius, és un bon desafiament poder parlar de tot això en tan pocs minuts i us ho agraïm. Has aportat unes dades molt interessants que, malgrat hi ha camí per fer, les hem de celebrar, la veritat. Anem per bon camí, no? Per sembla. Molt bé, doncs continuem ara amb l'Idon. Menjar productes locals i de temporada, tal com també ens han expressat les ponents anteriors, és un altre dels pilars per aconseguir transformar el nostre model alimentari. Per tant, quines estratègies es plantegen des del territori per fomentar l'ús de productes locals de temporada i ecològics a l'espai educatiu del migdia o als menjadors escolars? Endavant. Gràcies a Font d'Espai per donar-nos aquesta oportunitat. Hola, Gemma, encantada de tornar-nos a trobar per parlar d'aquests temes tan apassionants. A veure, és una pregunta ampla, intentaré sintetitzar. Jo pensava des de l'Ajuntament de Barcelona, ja portem des del 2015 a treballar en polítiques alimentàries, que l'any passat, com sabeu, amb la Capitalitat Mundial de Barcelona del Pacte de Milà, hem pogut impulsar encara més enllà. I jo resumiria una mica, en base a les experiències de les polítiques alimentàries que portem fent els últims anys, en diversos factors. Per una banda, per impulsar aquests productes de temporada, locals, fins i tot ecològics i menús, en definitiva, més saludables i més sostenibles, la reducció de proteïna, com s'ha parlat, cal treballar, ja s'ha dit en algunes de les intervencions, a nivell intersectorial. És a dir, cal afrontar el tema des de l'oferta fins a la demanda, per tant, passant per tots els canals. En aquest sentit, per una banda, la part de la producció. Nosaltres estem impulsant projectes, per exemple, per facilitar canals curts de comercialització a la ciutat de Barcelona, treballant amb la pagesia. Aquesta és una, és a dir, afavorir que aquest abastiment sigui fàcil i pugui també ser econòmicament assequible per a les empreses de menjadors. Sabem que al circuit curt, si escurcem les cadenes, podem tenir productes saludables i sostenibles a un preu més assequible. Aquest és un, i treballar interadministrativament amb administracions que van més enllà a nivell no només local, sinó subregional i regional, en aquest cas nostre amb la Generalitat de Catalunya, per treballar amb aquest abastiment. Per altra banda, nosaltres estem portant un projecte a l'Ajuntament de Barcelona liderat per l'Agència de Salut Pública de Barcelona, que es diu Menjadors més sants i sostenibles. I aquí hem treballat en molts dels altres eixos, en contacte amb aquesta via d'aprovisionament, però hem treballat primer el tema educatiu i del canvi cultural, social en general, però sobretot en aquest cas aquest projecte de la comunitat educativa, tot el que ja s'ha esmentat, i la Geraldine ho deia, de parlar aquest canvi de relat, treballar amb tota la comunitat educativa, amb els nois i noies, però també formació amb les famílies, tot el tema de crear aquest entorn dins de l'espai del migdia que afavoreixi aquest tipus de rebre bé aquest tipus de productes. Estic molt d'acord amb el que insistia la Geraldine, han de ser atractius aquests productes i a més s'ha de crear l'entorn perquè siguin acceptables i segurosos per les persones que les han de consumir. Després, sobretot, molta formació i acompanyament també
en la part de gestió, no? I en la part del coneixement que es necessita, això també ho esmentava ara la Gemma, per part de les empreses de menjador, per part de les persones que estan a la cuina, que com deia, i a les persones que estan en el monitoratge, en el temps del migdia i acompanyant, bàsica, aquesta formació i aquest acompanyament en diverses àrees. Primer, en el relat de la importància d'aquesta alimentació sostenible i com traslladar-ho als nens i nenes, en aspectes tècnics de la cuina, el personal de cuina és molt, molt important, és una gent clau aquí que tingui clar com fer més atractius aquests menús i els menús basats en proteïna vegetal, sobretot és la gran demanda que tenen, és a dir, com podem fer atractiva la proteïna vegetal, com la podem cuinar millor, com els hi pot agradar més als nens i nenes, formació en aquest sentit i acompanyar també la innovació que hi podia haver, i això requereix també aliances. Em deia que hem de treballar en tots els sectors, aliances amb gent de la restauració, amb cuiners i cuineres que s'ho creguin i que ens puguin ajudar a aquestes formacions, amb entitats que s'hi dediquin, i en el programa Menjadors més sants i sostenibles estem treballant en aquest sentit amb un espectre d'actors que ens ajuden en aquestes formacions d'acompanyament als diferents agents i també amb el treball amb les famílies, material i acompanyament per introduir-ho en aquest sentit. I a les empreses de menjador, molt important, una formació en el que és la gestió i l'abastiment d'aquestes cuines. Quan tu fas un canvi d'una cuina que està acostumada a obrir bosses de congelats i bullir-les, un cuiner que està acostumat a això, o una empresa de menjador que està acostumada a vestir-se d'una determinada manera, amb una central de compres que ni controla el que està sol·licitant, doncs aquí és molt difícil controlar la traçabilitat, si és local o no el que et serveixen. Doncs aquest acompanyament en dir, podem revisar l'espai de la cuina, fins i tot, perquè per manipular fresc necessites més espai per manipular fresc. Per donar menús basats en congelats necessites un congelador molt gran. Llavors, la infraestructura i l'acompanyament en com realitzar aquesta infraestructura és molt important. I una de les potes que crec també molt important i que estem treballant no en el marc específic d'aquest projecte de menjadors més sants i sostenibles, però sí en les polítiques alimentàries urbanes que estem fent des de l'Ajuntament de Barcelona, és tot el que és el tema de la legislació en compra pública. No és una competència exclusiva que tinguem a nivell local, perquè és de la Generalitat, és a nivell regional i fins i tot en algun cas estatal, a l'estat espanyol, però sí, el fet de... Nosaltres tenim un decret de menjadors, que és molt antic, que depèn del Departament d'Educació i que ara mateix està en discussió i debat i estem per renovar-lo i que parla molt poc del tipus d'alimentació que s'ha de donar a les escoles. El que diu la Gemma, el treball que ha fet l'Agència de Salut Pública de Catalunya ha sigut molt important i aquesta transformació que s'ha fet, que comentava la Gemma en els últims anys, és molt important, però són recomanacions, malauradament. Necessitem legislació que obligui. I en aquest decret que està a punt de sortir tenim l'oportunitat, i de fet així estem dialogant per intentar-ho, d'introduir criteris d'obligat compliment per a les empreses, com pot ser, un coincidia amb el que deia la Cecília, un 75% de productes frescos i de temporada. Que quan tu poses l'element de temporada com a obligatorietat ja estàs localitzant molt l'alimentació. Perquè si ha de ser fresc i de temporada, doncs té molts números que sigui local. Perquè, jurídicament en la legislació pública sabeu que és difícil dir proximitat o prioritza els meus pagesos, no ho podem així dir directament. Però el tema legislatiu i institucionalment regular això, nosaltres dins del marc de competències que tenim sí que estem preparant una renovació de la instrucció de compra pública alimentària de l'Ajuntament de Barcelona que s'aprovarà, esperem, a la tardor, on estem introduint aquests elements que no hi eren. Obligatorietat de comprar en circuit curt, almenys un número de referències determinades, obligatorietat d'introduir un percentatge de productes ecològics i obligatorietat d'un percentatge de productes de temporada i frescos. Tot això serà obligatori en el cas de la nostra instrucció per aquella compra pública que faci l'Ajuntament de Barcelona. I estem parlant de les escoles bressol i estem parlant de totes aquelles compra pública d'aliments en tots els equipaments municipals i serveis municipals, com poden ser els serveis socials, menjadors socials, serveis residencials, que també
En el cas del decret de menjadors, estem parlant de traslladar aquest tipus de propostes en un decret de menjadors que afecti a tots els menjadors a Catalunya. Però, com dic, encara estem en una vessant molt inicial, però jo només ho volia esmentar com a una estratègia que penso bàsica, incidir legislativament en que això sigui obligatori en tots aquells elements on hi hagi una compra pública, on els poders públics intervinguin en comprar aliments, en aquest cas per les escoles, però també estem parlant d'hospitals, d'altres serveis. Els que fem recomanacions, Lidon, hem de donar exemple. Això és així. És a dir, és bastant contradictori que aquells que ens passem tota la vida fent recomanacions sobre el que ha de ser, doncs no puguem, d'alguna manera, integrar-ho a casa nostra, i això ha de ser així. I tot i que amb les recomanacions s'han aconseguit moltes coses durant molts anys, perquè és un tema de pluja fina, d'anar fent i tal, però sí potser ara ja ha arribat un moment que després de tot aquest recorregut ja toca un suport legal, un suport que obligui en determinats angles per acabar de quadrar tot aquest projecte. I jo crec que els governs d'ara, tant a nivell de l'Ajuntament de Barcelona com de la Generalitat, i us diria que inclús a nivell del govern central, perquè aquest matí he estat en una reunió amb el Ministeri i estan bastant per la labor d'aquesta línia. Doncs sí, a veure, com tu deies abans, és un procés difícil, no exempt de debat intern i de qüestions tècniques jurídiques que s'han de solventar, però l'important és tenir la voluntat de recórrer i que tots els agents emputxem en la mateixa direcció. Després hi ha un tema que no m'he extès perquè més tècnicament, que és també incidir en el preu del menjador. Aquí a Catalunya sabeu que és un preu regulat públic, és de 6,33 euros per menú, i hem de garantir, que les empreses realment dediquen aquests diners, perquè de vegades en els concursos públics es fan baixes, i dos, que hi ha un mínim que es dedica per la partida alimentària, perquè aquests diners són pels monitors, els cuiners, salaris, doncs un mínim també a la partida alimentària. He oblidat una estratègia molt concreta i que estem intentant impulsar, encara no l'hem començat, amb menjadors més sants i sostenibles, però hi ha entitats que ho estan fent i empreses petites que ho estan fent amb compromís, i que això, l'aliança de les administracions amb empreses i el sector de la societat civil organitzada és molt important, que és la planificació de cultius conjunta dels menjadors escolars amb els productors i productores. És a dir, hi ha iniciatives, aquí a Catalunya tenim la XAMEC, la xarxa de menjadors escolars ecològics de Catalunya, que anualment són una xarxa que agrupa empreses gestores de menjadors escolars i productors i una central logística de distribució, que és Ecocentral, que un cop a l'any es troben, ara a la primavera, per fer les planificacions dels cultius pel curs escolar vinent. De manera que acorden, planifiquen els menús tenint en compte els cultius i a la inversa, hi ha un acord i la pagesia ja comença a plantar per el que proveirà a partir de setembre. Són experiències per aprendre'n i per anar escalant. Jo crec que això és una altra estratègia molt important. Moltes gràcies, Lidon. Veig que ens aneu donant moltes primícies. Nosaltres també som coneixedors d'aquestes iniciatives de planificació conjunta, realment són molt interessants. Caldrà fer també molta pedagogia, segurament, quan estem parlant molt de molta formació, naturalment, també segurament ens haurem de plantejar en algun moment aquesta formació amb els productors, els productors, les productores locals, per anar teixint aquestes aliances i entendre's plegats cap a on volem avançar, però naturalment això és un procés, com dieu totes dues, i el que és molt interessant és veure que anem caminant cap a aquesta direcció conjunta i amb aquesta visió. Passem ara a les dues últimes preguntes. Us les plantejaré seguides i, si us sembla, començarà primer la Gemma i després continuaràs tu, Lidon, d'acord? El que ens agradaria ara situar quines contribucions penseu, a la vostra opinió, penseu que fa l'espai educatiu del migdia o el menjador escolar envers la transformació del model alimentari. I les preguntes serien: què penseu que aporta l'alimentació escolar a la promoció d'un sistema alimentari més equitatiu, més sostenible i més just a Catalunya?
I s'ha parlat molt també a la primera part de la jornada de la necessitat d'empoderar la infància. Per tant, també vosaltres, la vostra opinió, quin paper penseu que o ja estan jugant, perquè penso que hi ha experiències molt reeixides en aquesta línia, o penseu que haurien de tenir els infants a la transformació del nostre sistema alimentari? Els infants són, jo crec que ho ha dit la Cecília o la Geraldine, són els consumidors del futur. Són consumidors i prescriptors del futur. Per tant, evidentment, són un target sobre el que treballar molt important, però jo no vull deixar de banda que a l'infant el que hem de treballar molt és l'entorn de l'infant. La família és molt important, el menjador escolar, aquells entorns, els espais de lleure, i els professionals, els adults que acompanyem tots aquests espais. És a dir, a casa serien pares, mares, avis, germans grans, a l'escola serien no solament els mestres, sinó els monitores i monitors de menjador, els entrenadors i entrenadores de les activitats extraescolars, de les activitats esportives. Tots aquests professionals són líders dels infants que influencien de forma molt important les seves decisions o els seus enfocs envers molts temes, però sobretot envers l'alimentació. Per tant, jo crec que és molt important treballar als entorns dels infants, perquè les decisions saludables i sostenibles no siguin extra complicades, sinó que siguin les fàcils. El que hem de posar són entorns facilitadors, no facilitadors de l'adquisició d'ultraprocessats i d'aliments molt rics en sucres i d'un impacte mediambiental molt alt, sinó que sigui fàcil accedir a aquests aliments dels que parlàvem, més frescos, menys processats, etc. Això és difícil que ho aconsegueixin els infants, sinó els entorns que estan amb els infants ho hem de posar fàcil, des de les administracions, des de les escoles, des de la Fundació Catalana de l'Esplai, etc. Després una altra cosa que ha sortit i que també comentes tu, Susana, i és molt important empoderar l'infant en tot aquest procés. Empoderar l'infant en la compra, en la preparació a casa, empoderar l'infant en què en l'entorn de l'escola participi en el menjador escolar, participi i pugui decidir, i això ho ha presentat la Cecília es diu, oi? Ho ha presentat la Cecília, el self-service. El self-service és un format, però el que seria molt important és la capacitat de decidir la quantitat de menjar que et vol servir al plat per aprendre a regular la sensació de gana, que és un aprenentatge, i aprendre el valor dels aliments i, per tant, jugar en contra del malbaratament. És la principal estratègia. La principal estratègia és aquesta, que els infants siguin els propis actors i actores d'aquest procés. Jo crec que ho ha comentat també la Geraldine, lo interessant que pot ser el jugar amb influencers de cara als infants i de cara a la gent jove. Ho sento, però els mitjans de comunicació han canviat. Ja no val utilitzar TV3 o ja no val utilitzar la ràdio per continuar enviant missatges o penjar pòsters clàssics i tradicionals. S'ha de canviar el relat, s'ha de canviar els mitjans, s'ha de canviar la forma d'arribar als infants, als adolescents. Crec que el professor que ha parlat al principi, disculpeu, que ara no recordo, Donald, ens ha parlat també d'aquest tema, de la necessitat de canviar el discurs. Jo crec que ha sortit una mica en tots els missatges i no podem... Vull dir que si esperem resultats diferents, sabeu allò que si esperem resultats diferents no podem continuar fent el mateix? Doncs és una mica això. Jo crec que vosaltres, Fundació Catalana de l'Esplai, en aquest sentit, heu fet un salt. No sé si al buit o no, però heu fet un salt. I és un salt molt important que intenteu plasmar tant a l'exposició que teniu de Menja, Actua, Impacta com en el projecte d'aquestes 35.000
serveis d'àpats escolars a través del programa Menjar Canvia el Món. Hi ha altres experiències que vosaltres coneixeu, molt interessants, vinculades, per exemple, a servir-se les racions que els nanos identifiquen, i com és, per exemple, la de servir-se com a casa, que són altres projectes per ensenyar als infants la quantitat que han de menjar. I jo crec que aquest procés d'aprenentatge és bo que també el recordem als adults, que estem acostumats a menjar allò que ens posen perquè ho hem pagat o perquè el plat ha de quedar buit. I en aquest sentit deixaria solament una frase per acabar, que és la següent, i que és serveix-te poc i repeteix si vols. I és la gran estratègia per evitar el malbaratament d'aliments, que és el que es produeix al plat, en definitiva. Moltes gràcies. Doncs ens quedem amb aquesta frase, serveix-te poc i repeteix si vols. Ja pot ser un eslògan. Gemma. Lidon, vols complementar també les aportacions de la Gemma, sisplau? Sí, una mica. No voldria repetir-me. És evident que els menjadors escolars que aporten per un sistema saludable i sostenible, en primer lloc, són un tractor econòmic fonamental. És a dir, només la quantitat d'àpats, les xifres dels que estem parlant aquí, si ho aconseguim abastir de local i ecològic, és un motor per la nostra pagesia i pel nostre sistema productiu, que a més ho necessita molt, molt i molt, perquè realment el tenim francament en dificultats. Això per una banda. Després, clar, és que s'està formant a les persones futures consumidores. No insistiré en el que deia la Gemma, que estic absolutament d'acord amb el tema que se'ls ha d'empoderar, ells han de ser els protagonistes, els nens i les nenes, i que hem de canviar les estratègies. Hem de canviar el relat a través d'uns altres canals, que són els que ells fan servir actualment, i els hem de fer atractiu. El que sí també vull remarcar és que, a més, això ha d'anar més enllà només de l'espai del migdia. És a dir, si volem anar canviant el relat i fer aquest canvi cultural, hem d'introduir-lo per terra, mar i aire. És a dir, el menjador és l'espai privilegiat, lògicament, però després en el currículum ha de ser un element fonamental, ha d'entrar a l'aula també. I aquí la formació del professorat és fonamental. No només la formació, sinó la conscienciació. M'ha agradat el que parlava, quan parlava la Cecília, crec que era de bé públic. És a dir, les institucions hem d'aconseguir institucionalitzar això com un bé públic, però la ciutadania ho ha de visibilitzar així també. I això és el que farà que també tot el canvi sigui més fàcil i més acceptable. I ja està. I el dels entorns, sobretot, el tema dels missatges que reben els infants i que es pugui regular també els missatges que reben els infants per la publicitat, de tot tipus. La publicitat més tradicional, però també la publicitat que reben a les xarxes. Ja coneixeu que aquí a l'estat espanyol hem tingut una polèmica pel tema del control de la publicitat i el ministre Garzón, doncs jo crec que això també són elements bàsics. I no m'estendré més perquè, si no em repetiria ja, però bàsicament el que s'ha dit. Moltes gràcies, Lidon. De fet, aquest tema que acabes d'introduir, el tema de la publicitat, estem treballant per també organitzar una petita jornada entorn a aquest tema més endavant, perquè és necessari posar-nos-hi dona per parlar de largo i tendido. Molt bé, doncs moltes gràcies. Malauradament ja hem sobrepassat el temps. També és veritat que havíem començat una mica més tard. Hi havia algunes preguntes que es volien adreçar a vosaltres. Amb el vostre permís, si us sembla bé, les recollim i us les enviem perquè puguem tenir aquestes respostes. Sap greu per les persones que han intervingut. Em quedo amb dues idees que heu plantejat. Heu plantejat moltes coses, però em quedo amb dues idees. D'una banda, necessitem que els infants siguin actors i actores d'aquest procés i canviem el relat per terra, mar i aire. Moltes gràcies a totes i a tots. Un agraïment especial a totes les persones ponents que ens heu acompanyat avui, tant a la primera part com a la segona part.
Que sapigueu que us enviarem un vídeo en els propers dies de tota la jornada i moltes gràcies a totes i a totes les persones assistents que heu participat també activament. Disculpeu perquè no tenim més temps per poder atendre els vostres comentaris i les vostres preguntes i ben aviat ens veiem en un altre espai com aquest. Moltes gràcies.